caràcter innovador de les empreses ontinyentines ha fet que transformen la crisi del coronavirus en una oportunitat de negoci. En aquest repte, els empresaris estan comptant amb el suport tècnic i econòmic per a produir i comercialitzar articles sanitaris per part de l'Ajuntament d'Ontinyent i d'Ateval, que han creat el clúster tèxtil sanitari de la ciutat. Una iniciativa fruit de la col·laboració públic-privada que permetrà invertir en aquest objectiu 300.000 euros municipals en els pròxims 2 anys. Per tal d'informar de primera mà a totes les persones interessades en beneficiar-se de les ajudes, s'ha celebrat en Ateval una jornada de presentació sobre els avantatges d'aquesta iniciativa. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, destacava que en l'actual context era important reaccionar amb rapidesa i donar suport a les empreses. No és un camí senzill, som plenament conscients de que la producció i la comercialització de productes de caràcter sanitari suposen un canvi essencial tant en el que respecta a la maquinària com als procediments, a les llicències o a la pròpia cultura d'empresa. Per la seva banda, el president d'Ateval, José Serna, incidia en que el conveni signat per l'entitat amb l'Ajuntament és clau per obrir un camí de futur i ser capdavanters en el tèxtil avançat. Per a ser una primera llamada asseguts prou receptiva i jo crec que el nivell de satisfacció de lo que comporta el conveni és important perquè són diferents línies d'acció que poden aportar molt a lo que és la indústria d'Ontinyent referida al tèxtil sanitari i afins. A l'acte acudien prop d'una trentena d'empreses locals que ja han reconvertit la seva producció o part d'ella a la fabricació de material sanitari o EPIs i que han rebut de manera molt positiva el suport del clúster tèxtil sanitari d'Ontinyent. És un clúster molt interessant per el tema de poder tindre sinergies en les empreses que fabriquen màquines i els que fan les mascarilles. Ontinyent ha sigut una ciutat molt innovadora i entre elles ha demostrat la capacitat de reacció que té en tan poc de temps tot el que s'ha fet. Ontinyent, com a seu d'Ateval i com a una de les capitals del tèxtil valencià, està donant un exemple de lo que és apostar per una indústria tan forta o tan tradicional i tan històrica com és el tèxtil. A més, una de les iniciatives destacades és la posada en marxa de la plataforma virtual textilontinyent.com per tal d'oferir als possibles clients un accés ràpid als articles produïts per les empreses del clúster, així com la creació de la marca tèxtil Ontinyent, segons explicava el regidor de Promoció Econòmica, Pablo Úbeda. L'objectiu d'aquesta plataforma virtual no és altre que és oferir als possibles clients un canal directe i ràpid, sense intermediaris, per a tots aquells productes que estan fabricats per les empreses del clúster tèxtil de la nostra ciutat. Un ventall molt ampli de mesures que partixen de l'administració municipal per tal d'impulsar el sector productiu a la ciutat.